Hola, bona tarda a tothom. Primer volia agrair que ens doneu l'oportunitat a explicar quina és la problemàtica que tenim a les universitats. Anem una miqueta malament de temps, jo aniré molt ràpida, d'acord? Us explicaré primer una miqueta quina és la problemàtica que tenim, ho compactaré tot i al final us explicaré un cas d'èxit que hem tingut recentment a la universitat. ¿Vale? Bueno, tenim un titular. La problemàtica més important que tenim a la universitat és la precarietat. Us donaré una dada, simplement perquè ho tingueu clar. El 60% del professorat a la universitat és precari. Estem parlant de que tant el personal d'administració com el personal d'investigació com el professorat doncs està fent tasques estructurals, moltíssim d'aquest personal està fent tasques estructurals i hauria de tenir un contracte fixe i en comptes de tenir una contractació estable doncs tenen contractes precaris, molt precaris. I no és que anem a millor, sinó que anem a pitjor. Hi ha doctorants fent i doctorantes fent la tesi doctoral sense contracte, hi ha professorat que està contractat com amb contractes administratives o administratives amb contractes de professorat. La llei doncs no, que surten darrerament no ens recolzen, la llei de la ciència, la llei d'universitats, l'actual reforma, nefasta reforma laboral, el que fan és legalitzar la precarietat a la universitat. A més, tenim un doble cos a la universitat, tenim personal funcionari, personal laboral, que tenen diferents drets laborals, que tenen diferents salaris, que tenen diferents possibilitats de progressió. I la universitat no és diferent a altres empreses, tenim també un sostre de vidre a les dones, hi ha més llicenciades que llicenciats, hi ha igualtat de doctors i doctores, però després les càtedres estan en mans principalment d'homes, les posicions administratives del nivell estan en mans dels homes. També dir-vos que el model científic que hi ha actualment doncs és androgènic, està hecho por el hombre y para el hombre, les dones no tenim cabuda en aquest model científic, és un model en què es busca és la producció massiva, publicar, tenir projectes, dirigir tesis doctorals, fer estades a l'estranger, clar, tot això no s'ha bé amb la realitat de les dones. I llavors estem lluitant per un model de ciència més lent, que tingui més en compte la qualitat científica que no la quantitat. I tota aquesta realitat de les dones a la universitat és coneguda per les universitats, evidentment que ho saben. La universitat, com la resta d'empreses i de patronals, doncs és obligatori tenir un pla d'igualtat, un pla d'igualtat en el qual doncs, s'ha d'avaluar quines són aquestes diferències entre homes i dones i posar-hi remei perquè no hi hagin aquestes diferències. Què passa? Doncs que gairebé cap universitat de Catalunya, de les públiques catalanes, té un pla d'igualtat i les que ho tenen són de pega, o sigui, són per complir el tràmit i res més. O sigui que realment tenim un problema molt greu a les universitats. A més, a la universitat hi ha, doncs, és un sistema molt jeràrquic que crea doncs, rols de poder que fa que, doncs, que hi hagin abusos de poder, que hi hagin assetjament no només laboral, sinó assetjament sexual per raó de sexe. I a tot això les universitats miren cap al costat, no hi ha cap prevenció, cap mesura, cap política de prevenció de riscos psicosocials, la qual cosa dona lloc doncs, a unes situacions de problemes de salut mental, de persones que han d'abandonar la tesi doctoral i mentrestant anem perdent també poder adquisitiu a la universitat, els sous no pugen tant com puja l'IPC, tenim un topall que no ens permet pujar els salaris, però mentrestant hi ha certes èlites del professorat que veuen incrementats els seus salaris, però ben incrementats, perquè la universitat fomenta doncs, l'externalització i la privatització, com per exemple doncs, fer màsters privats, que al professorat doncs, bueno, se li redueix les classes que ha de donar doncs, a les classes reglades de la universitat a canvi de fer màsters privats i enriquir-se amb això, amb classes privades. Què ens trobem a la universitat? Doncs una deriva autoritària brutal, o sigui, ni tan sols compleixen amb el que diu la normativa. La poqueta normativa que et sents favorable ni tan sols la compleixen. I a més el que es dediquen és a reprimir i a castigar i a perseguir a tota aquella persona que es dedica doncs, a defensar els seus drets. A tot aquell que protesta doncs, és perseguit. Bueno, tothom ja sabeu el cas de 27 i més a la Universitat Autònoma. No?
I tot això amb la connivència dels sindicats del poder i la inacció de l'inspecció de treball. O sigui, no ens queda altre remei que organitzar-nos. I llavors aquí volia explicar-vos el cas d'Èxit. Doncs, fa poquet temps ens vam trobar a la Universitat Autònoma que els doctorants i doctorandes es veien que hi havia un estatut que els donava la raó per poder allargar la seva tesi doctoral de 3 a 4 anys. Doncs les universitats es negaven a allargar aquest any. Doncs van veure la necessitat d'organitzar-se, es van posar en contacte amb la secció sindical de la universitat i van veure que afiliant-se a un sindicat combatiu i organitzant-se van aconseguir el somni de tothom, no? Els que estem aquí i totes les que estem aquí, és fer una vaga, aquella vaga que mai s'ha d'acabar fent, no? És la millor vaga que es pot fer. Doncs es va aconseguir, com estratègicament convocant una vaga, es va aconseguir que es baixessin els pantalons i les faldilles a la universitat i aconseguir aquest quart any. Tenim un problema a la universitat. Ja estic acabant, eh? Només dir-vos que tenim un problema a la universitat i és que, clar, el personal és tan precari que se'ns marxa, les persones militants que tenim a la universitat se'ns marxen a l'any, 2 anys, 3 anys, quan se li acaba el contracte, quan s'acaba el doctorat. Llavors, el nostre gran repte és mobilitzar aquell personal acomodat del professorat i de l'administració perquè s'uneixin a la lluita, perquè està clar que només organitzant-nos, afiliant-nos a un sindicat combatiu, aconseguirem revertir totes aquestes retallades en els nostres drets. Visca la CGT i visca la lluita obrera. A les barricades, a les barricades, por el triunfo de la confederación.